Els nens i nenes de P4 ens ballen una polca. L'aparició de la polca consisteix en un dels esdeveniments més memorables de la dansa del segle XIX, ja que es va estendre per Europa molt ràpidament. La polca va néixer a Bohèmia, República Txeca, cap al 1830. El seu nom prové de la paraula pulca, degut al mig pas a sobrepàs que es dona al ballar-la. Sense més explicacions, donem la benvinguda als nens i nenes de P4 que ja estan llestos per començar.